Diamant! Benvinguts a Education for Peace! Així, eh? Bien! Molt bon dia, Hermínia. Estic molt contenta d'haver-te trobat. Vull que ens expliquis què és Education for Peace. Bon dia, Noé. Moltes gràcies. Benvinguda. Estàs a Giron, a Gàmbia. Education for Peace és una escola bressol que hem obert ara el mes de gener. I de moment tenim 26 nens inscrits que venen cada dia, nens de 3 a 6 anys, i els hi donem esmorzar cada dia i fem jocs i els comencem a introduir amb l'alfabet i els números, o sigui, és escola bressol. Agraïm molt tot el material que veieu a l'escola, ve de donacions que ens han fet a Espanya, i és una escola que de moment aquest any l'hem començat només amb una classe, però l'any que ve obrirem dues classes i tres classes. L'escola l'hem fet aquí a Giron perquè venen moltes dones a treballar als camps amb els nens petits i no sabia, els nens estaven tot el dia en el camp. Per això vam veure la importància de fer una escola bressol per poder tenir els nens. I les dones estan molt contentes, totes les usuàries, els nens més, perquè són nens que mai havien tingut un joguet i mai havien dibuixat ni res, i se'ls nota especialment contentíssims. I nosaltres més, d'haver pogut fer realitat aquest projecte. Continuem necessitant suport de la gent, fem apadrinament de nens, tenim una fitxa de cada nen que es poden apadrinar i també es poden apadrinar projectes en concret. Des d'aquí agraïm molt a tota la gent que ens ha ajudat per fer realitat aquesta escola, que no ha sigut gens fàcil perquè hem tardat 3 anys en construir-la, perquè les donacions, la finançació ha vingut així escalonada, però per fi que l'hem pogut obrir i estem especialment contents, i els nens encara més i les famílies encara més. I moltes gràcies, Noé, i vull agrair des d'aquí a la Noé Gaia, que ha padrinat ja els primers nens d'aquesta escola, i li volem agrair molt aquí, des d'aquí, a la Noé Gaia, que especialment ens emociona molt que hagi tingut... És benvinguda, està dintre el nostre cor, és com si estigués la Noé aquí amb nosaltres. Molt bé, Hermínia. Jo fa molts anys que segueixo la Fundació Khalil Ujamé, tenia moltíssimes ganes de conèixer el vostre projecte, i quan li vaig explicar a la Noé em va dir: jo vull anar allà a conèixer l'Hermínia del col·le. Doncs està aquí. Et portarem Àfrica cap enllà i apadrinaràs aquestes nenes. Estic molt contenta i molt agraïda, i realment m'agradaria que ella se sentís com si estigués aquí, perquè en el sentiment està aquí entre nosaltres. Sí. Bé, doncs animem a tothom que vulgui col·laborar amb la Fundació Khalil Ujamé que vingui aquí, que miri la pàgina web, us la deixo aquí a la caixeta d'informació i podeu contactar amb ells a veure de quina manera podeu col·laborar, o potser podeu vindre aquí a fer una estança. I si no, ja ho sabeu, el que ens ha explicat l'Hermínia, podeu apadrinar nens i nenes perquè puguin estudiar, perquè l'educació ha de ser el primer. Així que, guapos i guapes, us animo a fer vostre aquest projecte. Si us ha agradat aquest vídeo, sobretot compartiu-lo perquè arribi molt lluny, doneu-li a like i no oblideu subscriure's al canal. Molts petonets a tots. Molt bé, moltes doncs gràcies. Animem a tothom, no? Animem sí. A tothom que vulgui apadrinar, bueno, o que vulgui vindre aquí a visitar la Fundació... No sé què significa això. A ell. Va, és la teva mare. És la mi càmera. Per tu m'he començat.